Com sabeu, i heu vist, tenim un trànsit infernal, però no volem dilatar més la inauguració perquè si no estarem tot el dia que anirem darrere. Llavors, en principi, aquí a la taula hi havia estat la senyora Laia Ortiz, que és la tinenta d'alcaldessa de l'Ajuntament de Barcelona, que està amb un embús i que no sap a quina hora vindria, amb la qual li hem dit que torni enrere, que la disculpem. La intenció ja de l'Ajuntament de Barcelona era que vinguessin. I bé, també al Ramon Cristòfol, que sabeu que als congressos sempre li deixem algun hospital o algun centre que l'organitzin, en aquest cas el Consorci Sanitari del Maresme, el Servei de Geriatria, i com que també estem en un embús, però tenim afortunadament aquí el doctor Josep Martos, que jo li cedeixo la paraula, i posteriorment el doctor Pau Sánchez, que tots conegueu, del director del Pla Director Sociosanitari de la Divisió General de Planificació de Salut, també li cediré la paraula. Josep. És sorpresa tenir que parlar, perquè el que em tocava venia de convidat mut, però bueno. Ara no? Ara se'm sent. Deia això, que ha estat una sorpresa el tenir que dirigir-me a vosaltres, però bueno, la qüestió és que quan em vam dissenyar i sobretot gràcies a l'encàrrec de la Societat Catalana de Geriatria i Gerontologia que ens va fer per organitzar aquest congrés, que no hem d'oblidar que és el congrés de la Societat Catalana i no de l'Hospital de Mataró, però que és així, es va plantejar com podíem abordar el paradigma de l'atenció geriàtrica a l'actualitat. I vam posar com a títol el de serveis integrats per una atenció integral, perquè realment es tracta de donar l'atenció integral que sempre hem volgut pels nostres pacients. I a la nostra institució sí que es permetia això. Tenim tots els nivells assistencials i crec que hem d'anar cap a integracions, mancomunitats, associacions, entre diferents institucions que permetin no perdre el contínuum assistencial dels nostres pacients. Si veieu el programa, està basat fonamentalment en això, en quines són les experiències, quines són les innovacions a cada nivell assistencial, abastant des de les urgències, des de la primera entrada a l'atenció domiciliària i al seguiment posterior. Sense altre particular, donar-vos les gràcies per ser-hi aquí i estem orgullosos de poder organitzar aquest congrés. Moltes gràcies. Doctor Pau Sánchez. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Jo en primer lloc podria disculpar la presència del conseller Comín, que per problemes d'agenda, com sabeu, aquests dies les agendes estan una mica plenes i no ha pogut assistir. Però per mi és una satisfacció poder venir a la inauguració d'aquest congrés, una societat amb la que sempre he estat vinculat i que també estic encara com a soci, però que també he estat a la Junta com a vocal. A més, la societat està representada amb el Consell Assessor del Pla Director Sociosanitari i moltes persones de la societat estan treballant en grups de treball que en aquest moment tenim o han posat en marxa. L'atenció geriàtrica és un dels aspectes més importants en l'atenció sanitària actual i des del Departament de Salut es té en compte i també sap que el futur ha de comptar amb la col·laboració amb la Societat Catalana de Geriatria. La situació demogràfica ens obliga a desenvolupar polítiques assistencials específiques en què la geriatria és un referent i ho és per als seus coneixements, perquè és una disciplina multidisciplinar i perquè està molt preparada per, tal com diu el vostre lema, donar una atenció integral amb sistemes integrats. Jo us voldria mencionar ara algunes de les coses que s'estan fent conjuntament i que algunes formen part del programa d'aquest congrés. Tracteu de les unitats de subaguts i és una de les feines que s'ha fet des del Departament de Salut apostant per al protagonisme de l'atenció geriàtrica en els recursos d'atenció intermèdia per donar atenció a persones grans amb patologies cròniques descompensades.
tenir una taula d'unitats de mitja estada, unitats que per nosaltres són unes unitats referents i que per donar una atenció a l'atenció posaguda i una rehabilitació integral, i que aquestes unitats en els últims 5 anys han incrementat molt la seva eficàcia. Parleu de l'abordatge de la complexitat a la residència, i aquest també és un tema que la geriatria té molta importància i està molt implicada, i que en aquest moment estem desenvolupant un model d'atenció a les residències conjuntament amb el Pla Interdepartamental d'Atenció i Interacció Social i Sanitària, el PIAIS. O tracteu els beneficis de l'exercici físic i la nutrició amb el pacient fràgil, i un dels objectius del Pla de Salut és desenvolupar un model d'atenció a la discapacitat, de prevenció a la discapacitat amb les persones grans fràgils. Tenim altres elements conjunt amb els geriatres, hem estat treballant amb documents sobre la prevenció de les complicacions en gent gran, de les complicacions de l'hospitalització. Estem treballant en un tema amb el grup d'infeccioses sobre la prevenció de les infeccions relacionades amb l'assistència sanitària als centres d'atenció intermèdia, i tenim més projectes de futur amb la geriatria, vinculats al PIAIS com l'atenció domiciliària integrada, vinculats al programa d'atenció a la cronicitat com la identificació de la complexitat per part d'experts en geriatria o pal·liatius, o vinculats a la propera Estratègia Nacional d'Atenció Primària i Salut Comunitària, en la que es vol donar un impuls molt important al rol del geriatre i serà una de les àrees a desenvolupar en els propers anys. Per tant, com veieu, teniu un futur amb el que esperem molt de la vostra societat i que és important que pugueu treure profit del que avui ens expliquin els ponents i demà en aquest congrés, que segur que han preparat les seves intervencions perquè es pugui ser d'utilitat. Jo per mi res més i passo la paraula al doctor Ruiz perquè faci la inauguració. Bueno, moltes gràcies. Ja heu vist tot el que significarà el Congrés. Espero que el temps ens acompanyi. Sembla que aquesta tarda la cosa millorarà, no sé demà com anirà. I el que sí que us demano també és que participeu tot el que pugueu, vull dir que jo crec que això és molt important, i que també, com que us passaran unes enquestes de satisfacció, que poseu totes aquelles coses que penseu que hem de millorar, perquè segurament hem de millorar algunes de les que l'any passat es veu dir ja l'hem millorat, o sigui, ja veureu que una qüestió hostelera com és el coffee break i els dinars es fan amb una carpa, no com l'any passat que va haver moltes protestes i reivindicacions, ho hem canviat i també hem canviat altres coses. Jo, sense més, dono per començat aquest congrés i sense més preàmbuls jo crec que podem passar ja a la primera taula de debat sobre l'atenció de subaguts. I moltes gràcies a vosaltres.